I un apunt més, en bàsquet, el València ha establert un nou rècord a l'ACB, el de més triples anotats en un partit. L'ha assolit a la victòria contra el Guipúscoa. Els homes de Xus Vidorreta han convertit ni més ni manco que 22 triples, 5 d'ells en firma mallorquina. Sergi García n'ha fet 2 i Joan Sastre 3. Es dona la casualitat que l'anterior marca, la de 21 triples en un partit, també la posseïa el València i també l'havia aconseguida a la pista del Guipúscoa.